Shalom. Tant de por ens tenien els moabites que van anar a cercar un profeta de la llunyana Babilònia per venir a maleir el poble d'Israel, perquè comprenen que la força d'Israel no està en el poder militar, sinó a la part espiritual. És clar que la espiritualitat dels moabites és ben diferent de la que nosaltres coneixem. Ells tenen una idea molt superficial d'aquesta noció, fins al punt de profanar-la amb tota mena de malvolences. És la font de les màgies negres, del mal d'ull, dels encisos. Es creuen capaços d'usar l'espiritualitat per fer mal al proisme, per maleir. Aquest ús mal ús de les facultats anímiques es converteixen en agents del mal, del que nosaltres no volem saber res de res. El poble d'Israel no va ser conscient de les males intencions de Bilaam ni en un sol moment. Els fills d'Israel eren completament aliens al que passava a Moab. Fins i tot en el cas de que hagués aconseguit maleir el poble, cosa que el Creador no va permetre, tampoc no hauria repercutit en ells, ja que estan molt per sobre les paraules impures del malèfic profeta. Quantes de vegades han planejat els nostres enemics noves tècniques per perjudicar-nos i quantes vegades el Creador els ha desbaratat els plans? No ho podrem saber mai. Sabem que això està passant quasi cada dia, o més d'una vegada cada dia, i seguim confiant en que el Creador no permetrà que es compleixin les seves estratègies. Shalom, shalom.